Ah, deu ser l'Àlex, que deu haver acabat l'entreno abans o... No puedo más y no podemos ir ahí. Yo creo que era això. Tal como ha ido, no puedo más. Y ya está. ¿Qué tal? No puedo más. Estoy muerta. A nivell de pensar la idea m'ha agradat molt, pensar com poder transmetre un missatge, com poder sensibilitzar, com poder conscienciar, això m'ha agradat molt. Tant pensar-ho com fer-ho i com ara editar també. Creieu que hi ha Posar frases entre vídeo i vídeo, sí, entre 50 i 60. Ai, però espera, ara mira a partir d'aquí. Bueno, aquest treball m'ha ajudat a treballar en equip, que és important, a avançar una mica la part pràctica del treball de recerca, ja que no tenia res, i ara gràcies a això tinc una part teòrica, que és tot el procés de preparació del guió i la sinopsi, tot això, i després la part pràctica, que és el vídeo. Espera, torna. Diguem en silenci per si un cas l'àudio ens interessa, ¿vale? Toma uno, acción. Acción! Bueno, m'ha ajudat a veure com una visió més divertida i que el treball de recerca no només ha de ser una cosa molt avorrida, bueno, a part que el tema m'interessa molt, doncs que no ha de ser una cosa avorrida, també pot ser divertida. Ha sido una experiencia muy buena para mí. El vídeo trata de la discriminación y los perjuicios utilizados en la sociedad. Y esto va enfocado también a lo que sucede continuamente con las mujeres. Acció. ¿Empezamos otra? Hola, cariño. ¿Qué tal? El meu treball de recerca parla sobre els abusos sexuals a l'Índia. He après a com editar els vídeos. Doncs a mi, per exemple, jo en el meu treball pràctic de TR volia fer un documental sobre la prostitució en el barri i doncs això crec que m'ajudarà bastant a poder, per almenys, iniciar, saber com començar a fer-ho. A nivell del treball m'ha portat una idea per poder fer la part pràctica, que serà sobre el banc del temps, que és una mica fer activitats socials. Doncs el meu treball de recerca va més o menys de per què de la indigència a Barcelona i per què la gent ciutadans de Barcelona que cada dia anem pel carrer veiem els immigrants i la gent pobra del carrer com un mobiliari més del carrer, com una farola més, com que no destaca. I per què no fem res? I aquí estem de nou a Barcelona Ràdio amb Alfons Villamajor, que ha causat tanta polèmica a les xarxes socials durant aquest moment. Él entra en el cole ese, ¿no? M'ha aportat molt i sobretot el que m'ha aportat és més personal perquè ara més o menys sé com va, la situació real d'una persona que està vivint al carrer, el per què era d'ell, ningú coneix la seva història, però darrere d'allò hi ha persones reals, com tu i com jo. Doncs miri, és trist, però és que és així. A part d'esmentar-ho més evident, que la majoria són delinqüents i ens roben el treball. El meu treball de recerca consisteix en la creació d'un projecte de cooperació i relacionat amb la música. Consiste el debato sobre el tema de la violación de los derechos constitucionales del ciudadano español. Sobretot reflexions. Sí, a part de fer el vídeo, doncs, també hem reflexionat i sobre coses que potser no, en un ambient normal no reflexionem. Escena 2, toma 1. Como una especie de concienciación más profunda. O sea, me ayuda a realmente concienciarme sobre este tema, que ya lo estaba, pero no lo había como profundizado suficiente. Los equipos de rescate que trabajan en el Rana Plaza... El meu treball de recerca va sobre el fotoperiodisme de guerra i com utilitzar la imatge com a via de sensibilització per la societat.
Teleeduc ha sigut una gran oportunitat, ja que com el meu treball de recerca anava sobre la imatge, ha sigut un plus molt gran poder afegir un mitjà audiovisual al meu treball de recerca per poder així també utilitzar-ho com a base del meu treball i afegir-ho i fer que la imatge també serveix per conscienciar la societat i no només per ensenyar coses fees, no sé. El meu treball de recerca consisteix en la influència que tenen les xarxes socials envers els adolescents entre els 16 i 18 anys a l'hora de la primera votació. Estic fent un treball de recerca sobre el tràfic de diamants. El meu treball de recerca va una mica sobre com l'escoltisme pot ajudar com una eina de formació personal sobre les persones, sobretot a la infància i l'adolescència, que és quan es va als agrupaments d'escolta. A ver, ¿esto cómo se aumenta? Mira, hace el sonido, entonces ya nos va a servir también de referencia, seguro que es por aquí. A part de portar-me ajuda amb el meu treball, doncs, perquè m'han donat contactes amb els que he pogut treballar i fer entrevistes per aprofundir més en el meu treball, m'ha donat l'oportunitat de treballar amb gent que fa treballs de recerca de temes relacionats amb el meu, i l'oportunitat de conèixer-los i treballar amb ells en un projecte com aquest doncs, ha sigut divertit. Nerea, tranquil·la, anem a buscar una altra persona, vale? El meu treball de recerca va dels factors que contribueixen a l'homofòbia en la nostra societat. Recomanaria molt i sí que ho repetiria perquè és una experiència bastant divertida i única. A nivell personal, doncs, fent entrevistes a persones i tal, doncs, m'he donat compte de moltes coses. Tot el que hem fet durant el vídeo, les amistats que hem conegut noves i el fet dels conceptes que hem anat aprenent al llarg del vídeo i com realitzar-ho també. El meu treball de recerca va sobre els factors que afavoreixen l'homofòbia. Ens centrem en nanos de 14 anys, 15 més o menys, potser més petits i bueno, encara no l'hem acabat, però bueno, estem en ella. El meu treball de recerca va sobre l'impacte que té la indústria tèxtil a països de l'Orient, sobretot. Jo mai havia gravat un curtmetratge així llarg, per dir-ho d'alguna manera, és haver de calcular tots els plans, per dir-ho bé, i tot, com podrem intercalar-ho perquè sembli que parlin i tal, això m'ha semblat molt interessant. Ha estat una oportunitat molt guai, perquè jo en un principi m'havia plantejat de fer comunicació visual, llavors aquest afegit de Teleeduc de poder formar-te una mica en això i aprofitar també l'audiovisual com a eina de sensibilització social, doncs la veritat és que m'ha agradat. Estic agraïda de l'oportunitat i que ha sigut un plaer.